Hola, sóc la Montse Mercet i sóc llibretera. Lectors del tren és un projecte amb el que trec els bons llibres de la llibreria. Escoles, centres cívics, centres de psicologia, biblioteques... Que necessiteu o vulgueu treballar una temàtica o matèria a través dels llibres i àlbums il·lustrats, em demaneu el tema i jo us busco, selecciono i trio els llibres i us els vinc a explicar a casa vostra. Els mirem, comentem i contrastem i els que us agradin, us els venc. TV em va demanar una maleta plena de llibres amb temàtica LGTBI. Amb el capítol d'avui eh, parlarem dels llibres que serveixen per trencar esquemes. I una mica la idea és mostrar-vos uns quants llibres que hi ha que ens serviran per això i partint d'un llibre que és un llibre d'educació sexual, el llibre d'educació sexual, té per una noia alemanya que fa unes classes molt didàctiques a les escoles i que ha fet un llibre doncs, a través de les preguntes que ha anat recollint en els nens de l'escola, les, les, preguntes i els dubtes que tenien, i ella ha fet un, doncs, un llibre molt divertit, eh, molt amè eh, i molt didàctic, també doncs, per eh, parlar de, de sexualitat en tots els seus aspectes, en tots i amb normalitat. I per parlar d'una normalitat doncs, tenim tota una sèrie de llibres que mm, ens ensenyen eh, diferents eh, conceptes de gènere, d'aquest gènere que tenim tan, tan, tan ficat al cap i que eh, amb, amb il·lustració o amb text ens, eh, ens, ens, ens ensenyen o ens expliquen històries eh, de persones que tenen a vegades doncs, conflictes, que, que passen per moments complicats a la seva vida perquè s'han d'enfrontar a situacions eh, que no estan registrades en el col·lectiu com a, com a, com a normals i com a coses de, del dia a dia. I, sobretot, doncs a mi m'ha agradat molt el Duna, que és una història d'amor un, preciosa entre dues persones que s'estimen independentment de les convencions socials que les envolten. És, una història, és un llibret molt petitet, molt tendre, molt recomanable per totes les edats, joves, petits. I també m'agrada molt eh, un llibre que és en format de còmic, que es diu Trànsito, que és tot el procés per al qual ha de passar una persona que decideix eh, manifestar externament aquest gènere que ell, o, o, o aquesta sexualitat que té eh, interna, és a dir, el, el pas d'exterioritzar de, una persona que té vulva eh, doncs, a, a manifestar-se com a, com a persona de sexe masculí. És una història mm, que a mi em va, va trasbalsar una mica, perquè de fet t'adones doncs, tot el procés psicològic i físic pel que, pel que han de passar aquestes persones per adaptar-se a un món que mm, té els esquemes molt quadriculats i, i, molt, i molt marcats. En qualsevol cas serveix doncs, doncs, per, perquè totes les persones ens n'adonem d'aquests processos complicats eh i i i, i durs que pels que passa a vegades en una persona. Uh, Julia té la Julia, la nina que tenia sombra de chico, doncs és una és una altra història que ens parla de, de transexualitat i d'acceptar-nos sobretot, doncs com som, sense sense deixar-nos influir doncs per les per les persones que no que no encara no acaben d'entendre. No totes les que no tot es regeix amb els estàndards. I també m'ha agradat molt el socle jazzzz perquè és la història d'una nena que neix amb cos de nen, neix amb cos de nen, però es considera una nena i està basat en una història real i, i és un procés absolutament lúdic, absolutament normalitzat d'aquest doncs, pas d'aquesta nena que, que Mm, vol que li diguin eh, un nom femení que vol vestir-se de nena, malgrat el seu cos no correspon a, a el que s'entén doncs, per un cos de nena. I per acabar, mm, us vull recomanar sobretot el llibre aquest del Juan Olo, que es diu Ens agradem, que és on ens explica doncs, les diferents maneres que tenim doncs, de, de buscar parella, de relacionar-los amb els altres, i m'encanta sobretot la frase final que diu Així doncs, el més important no és com sigui qui t'agradi, sinó que qui t'agradi, t'agradi molt, molt. I això ho trobo fantàstic.